vostè, cap allà. I en veure... Stop! I en veure la princesa, aquesta extravagant cort, el capellà, el fuster, l'artista, el cuiner, la cuinera, el del Barça, el de no el Barça, com et dius? La Fàtima. Enganxats, enganxats! Per Dios, enganxats! Més! La princesa li va fer molta gràcia i es va posar a riure! Llavors tots es van desenganxar! Que bèstia, no? Llavors tots van poder anar a les seves ocupacions! Un aplaudiment molt fort!